Hola, què tal? Molt bona vesprada. Com va la setmana? Nosaltres ja preparats una vegada més en el test de magazine a Telesafor. Vostès, si seguissin el programa des de ja fa un temps, sabran que programes anteriors ja els he parlat d'un jove de Gandia, Ivan Herrero, llicenciat en Ciències Ambientals i que havia fet el màster en Enginyeria Acústica al campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. Un màster que el duia, ja estava fent la tesi doctoral, una tesi que anava a dur-lo fins a Holanda. Doncs bé, aquest jove, Ivan Herrero, ja ha anat a Holanda a treballar, a fer la seva investigació en l'Agència Espacial Europea i ja ha tornat a Gandia. I així estàvem nosaltres esperant-lo per a que ens contara la seva experiència. Anem a parlar amb ell i del que ha fet en Holanda en uns segons. Això comentava. Avui anem a parlar amb el protagonista del test de magazine a Telesafor, del qual ja s'ha parlat en programes anteriors, però hi volem actualitzar la seva trajectòria professional i de formació, perquè està treballant en la seva tesi doctoral. Ivan Herrero, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Daniel. Bueno, de nou amb tu, tu ja vas estar ací, amb la meva companya anterior, Puri, que també es va interessar per el teu treball. Clar, nosaltres també estàs seguint-te, i acabes d'arribar ara d'Holanda, perquè comentava al principi del programa, la teua tesi doctoral comporta una estança d'investigació en Holanda, i has estat allí ni més ni menys que l'Agència Espacial Europea. Comenta'ns primer quin era aquest procés que feies allí dins de la teua tesi doctoral. Bé, dins de la meva tesi doctoral el que he de fer allí bàsicament és continuar en la línia que estic duent ací. Ací estic duent a terme una sèrie d'investigacions, una sèrie de tant de models analítics, teòrics, numèrics, com experiments, i el que vaig fer allí va ser establir un pla de treball per a poder continuar en la línia d'investigació que estic fent ací. Aleshores, allí el que vaig estar fent va ser estar treballant amb una sèrie de simulacions, amb uns sistemes que s'anomenen ressonadors de Helmholtz, que, per a que ens entenguem, un ressonador de Helmholtz està format per una cavitat i un coll. Aleshores, el ressonador de Helmholtz més simple seria una botella. Però bueno, el sistema és un poc més complicat, però bueno, per a que ens fem una idea seria una cosa així. Aleshores, estem treballant en aquest tipus de sistemes per a intentar maximitzar l'absorció de so en el llançament dels coets. Perquè això és un poc el que anava a preguntar-te, la idea del teu treball és relacionat en el soroll, no? A l'hora de llançament de coets, per a quin objectiu? Sí, efectivament, la nostra idea és reduir el nivell de soroll en les primeres fases de llançament de coets, perquè clar, si tenim en compte que durant el llançament d'un coet tenim dues fases que són molt conflictives, són la ignició i les primeres fases de l'enlairament. Clar, durant la ignició el que tenim és ja no és una explosió en si, són una sèrie d'explosions, van una darrere de l'altra, i clar, això genera unes zones de xoc que provoquen un nivell de pressió enorme. Clar, aquestes zones s'emeten en la direcció del coet, aniria cap a baix. El tub d'escapament del coet està orientat cap a baix. Aleshores, totes aquestes zones es reflecteixen en el canal d'evacuació de gasos, que clar, per evacuació de gasos va molt bé, però des del punt de vista acústic no és tan bo. Aleshores, actua com un espill i reflecteix la ona una altra vegada cap a dalt a la direcció del coet i pot dur problemes en la càrrega que transporta, perquè normalment són satèl·lits, instrumental científic, que pot ser molt sensible i donar lloc a errors, ja siga fatiga, ja siga per freqüències de ressonància concretes, que posen en perill la missió, i clar, llançar un coet no és barat, aleshores són coses que s'han de solucionar. Que són molts diners que es perdrien si no anara bé en aquest cas el llançament. Efectivament, no sé exactament, no tinc els números sobre la taula, però sí que és una quantitat important de diners. I tu has de dir, Ivan, que has estat un mes en Holanda, has de tornar, després en parlarem, però clar, durant un mes allí la teua dinàmica quina era? Anaves, tenies un horari que complir en l'agència i què és el que feies? I suposo que allí absorbint tot el coneixement i més possible durant els dies que estaves allí. Sí, realment va ser així. Vull dir, jo, horari com a tal, no teníem un horari estricte. Vull dir, allí més o menys el donen una certa llibertat a l'hora d'entrada, a l'hora d'eixida, a l'hora del dinar. Vull dir, més o menys tens una certa flexibilitat. La dinàmica bàsicament era
anar a la meva oficina, treballar en les simulacions i després compartir aquest coneixement, col·laborar, treballar amb altres, en altres investigadors que estan allí i compartir aquest coneixement per tal d'intentar absorbir la màxima informació possible i millorar, aprofitar l'estada tot el que pugui. Clar, suposo que tu ja sabies on anaves perfectament perquè tu ja havies estat treballant en, la teua, en el teu màster, en la tesi doctoral, però clar, quan arribes allí a l'Agència Espacial Europea, suposo que allò imposa, no? Sí, sí, efectivament sí, imposa prou. La primera vegada que entres és com dir, ostres, ja estic així, és un poc xocant, no? Perquè clar, si ho veus en fotos, si ho veus... I queda... Va dir-te, clar, a lo millor els espais, uno està cansat de veure-ho en pel·lícules, però clar, no és el mateix. Clar, una vegada entres i veus tots els edificis, perquè clar, allí és enorme, allí treballen un poc més de 2.200 persones. Aleshores, clar, totes les instal·lacions, laboratoris, la quantitat d'edificis que hi ha, és com un poblet, realment. I tu has dit que has estat un mes i la teva tesi doctoral el portarà, el queden pendents dos mesos més, al mateix lloc, en altres línies de treball o ja per a rematar la tesi? O... Sí, durant els dos mesos d'estada que em queden, bueno, fins ara, fins a acabar la tesi doctoral, el que he de fer és continuar en aquesta mateixa línia i fins que arribem a dissenyar un sistema que ens permeta aconseguir el nostre objectiu. Quan vaig allà a Holanda, depenent del punt en el que estiga de la tesi, continuaré amb aquest punt. Seria establir un pla de treball per a aquests dos mesos en funció del punt en el que em trobe i treballar en funció d'això. Perquè tu la tesi doctoral la vas començar quan i fins a quan has pensat estar treballant en ella? Pues la tesi la vaig començar a finals de 2015, va ser quan em vaig matricular en el programa de doctorat, i en principi durarà fins finals de l'any que ve. Vull dir, al final seran 4 anys de tesi, si tot va bé, esperem que sí. Aleshores, sí. La pregunta és, com vam estar parlant l'altra vegada, aquesta conversa telefònica, ja crec que vas plantejar, el fet d'haver estat, haver fet el màster així, haver iniciat la tesi doctoral així, haver estat fora en Holanda treballant en aquest sector professional, tu el futur professional te'l veus així en Espanya o tens molt clar que el portarà a estar fora d'Espanya? Bueno, pel sector del qual estem parlant és probable que estiga fora d'Espanya. També és veritat que així dins del país hi ha empreses que són molt interessants, ja no sols dins del país, sinó dins de la pròpia comunitat valenciana tenim empreses que es dediquen a aquests sectors, empreses joves o un poc més ja consolidades, i a Madrid també hi ha alguna empresa, vull dir, hi ha mercat, pareix que no, però sí que hi ha. De tota manera, sí que és veritat que la major part del mercat està fora i quan acabe la tesi hauré de veure quines opcions tinc, perquè clar, jo puc tindre preferències, però si no tinc oportunitats o no tinc opcions. De tota manera, eixir fora és una cosa que no descarte i que en certa manera sí que m'agradaria provar a viure fora una temporadeta. T'agrada aquest mes d'Holanda? Sí, la veritat és que sí. Però clar, jo no sé en el teu, perquè bueno, ho hem dit al principi, tu ets llicenciat en Ciències Ambientals i estàs ara, que a més d'estar un mes d'investigació en l'Agència Espacial Europea, jo no sé si en ta casa, en la família, en l'àmbit domèstic, quan el varen, vaig dir, pues vaig a fer la tesi doctoral i vull veure pues un poc l'acústica, com reduir l'acústica, sobre quina va ser la resposta, no sé si van dir, això per a què serveix realment? No, a veure, realment el suport va ser màxim, inclús quan vaig plantejar, mira, vull fer un màster en acústica, que tenia certa relació amb la part de ciències ambientals, la part de contaminació acústica i demés, sí que té certa relació, el que passa és que jo al final m'he anat per un altre costat, però sí, el suport va ser total i clar, hi ha certes coses que costa d'explicar, no?, a què em dedique o què estic fent, moltes vegades, doncs, bueno, tot quan comences a parlar d'equacions o de models, sí que el diuen, ostres, això
O sea, no saben lo que es, però bueno, és totalment normal quan no s'està clavat en eixe món, és normal. I per a que quede més clara la gent, que encara no sàpiga realment la utilitat del que estàs fent, i perdona que ho digui així, no? Des de tota la ignorància, gent pot pensar-ho, quan en parlem d'aquest futur laboral, bé siga així en Espanya o bé siga fora, parlaves de que n'hi ha empreses, n'hi ha indústria, de quin sector estem parlant realment, tant dins com fora, és a dir, les eixides, quins sectors professionals són els que tu pots plantejar-te com a eixida laboral en un futur? Com a eixida principalment, bueno, podria dedicar-me des de la docència universitària, podria, si seguís que amb el tema d'acreditació per a arribar a professor d'universitat, això podria ser una de les línies. Una altra línia, dedicar-me a l'empresa privada. Ja siga en investigació, que hi ha molta empresa que es dedica a investigació, ja no sols en el tema del sector aeroespacial, que també, com dius, hi ha cert mercat, tant així com fora, sinó d'altres empreses que pel que siga es dediquen, per exemple, a automoció o inclús equips d'ús domèstic, ja siga, per exemple, aspiradors o secadors, o hi ha empreses que es dediquen fins i tot en aquest punt a l'acústica, perquè volen fer dispositius més silenciosos o pel que siga. Vull dir, sí que m'agradaria, per exemple, poder seguir en el sector en el que estic ara mateix, perquè em sembla molt atractiu, però bueno, és el que comentava. Ara que has dit això, en el món domèstic, els electrodomèstics, que és, diguem, el que més la gent pot dir, ah, sí, ja sé de què estàs parlant, és a dir, ara en aquestes altes temperatures en casa, tots poden tenir que no té aire condicionat, té una parella d'aire condicionat, té un ventilador, per exemple. Tu pots anar-te a comprar un ventilador i l'endemà te'n vas a tornar-lo a la botiga perquè dius, és que això fa més soroll que és insuportable, no puc dormir per la nit. Te'n vas a dir, agarre vostè este que és ventilador silenciós, i te'l pots dir, ah, això és una altra cosa. De què depèn això? La veritat que jo a aquest nivell tècnic ja la veritat és que no sabria dir-te-ho. No, en aquest sector vaig molt perdut. Perquè clar, si estàs treballant en el tema de l'àmbit espacial, ahí sí que ja la cosa no té res a veure en l'àmbit domèstic, ja estem parlant en una altra lliga, podríem dir. Clar, a veure, moltes vegades el tema domèstic sí que està un poquet més caracteritzat, no? Sí que hi ha estudis al voltant d'aquest tipus d'electrodomèstics, però al nivell més pensant en els coets, és molt difícil de caracteritzar perquè no és una font que, diguem, siga coherent i que siga sempre fas el mateix. No és així. Cada vegada el soroll és diferent. Sí que hi ha més o menys un rang de freqüències i un nivell de pressió, però cada vegada les explosions durant la ignició són totalment diferents, les condicions varien molt. Aleshores és molt més difícil de caracteritzar i s'està intentant, però bueno, encara és un treball que està en procés. I ahí està clar, tu has pogut comprovar en aquesta estància en l'Agència Espacial Europea de la quantitat d'inversió de pressupost, ja no només d'empreses privades, d'organismes internacionals, sinó de països, de governs, que fan inversió en aquest àmbit per allò de la carrera espacial. Es nota aquesta inversió? Sí, la veritat és que sí. En aquest sector, almenys allí, el que vaig poder jo veure és que la inversió que es fa és prou gran. Vull dir, ja no sols en el que comentava del tema d'edificis i instal·lacions, sinó en el tema de laboratoris, són laboratoris que estan molt ben equipats, almenys els que vaig poder visitar, perquè clar, sempre hi ha un tema que hi ha certs punts que no es poden visitar. Però on vaig tindre accés sí que es veu que està tot molt ben cuidat i els laboratoris tenen molt bon equipament. I estem parlant del tema de l'acústica. La veritat és que és un camp que pot obrir diversos fronts, el tema de l'acústica en quant a investigació, en quant a treball. Clar, és molt atractiu, suposo que per això t'ho deies acabar encaminant-te, en aquest cas un poc més, però el ventall és molt ampli, no?, el tema de l'acústica i lo tan relacionada que està en el que és l'evolució de nosaltres com a éssers humans. Sí, clar, dins de l'acústica tenim una enorme varietat de camps diferents. Podem treballar des de, bueno, jo estic dedicant-me a un d'ells,
però tenim des d'acústica submarina, ultrasons per al tractament de malalties, tenim acústica dedicada a l'edificació per a aïllament de soroll i de cara, per exemple, el soroll que fan els veïns, teatres. Tenim un enorme ventall de possibilitats i de possibles sectors. Aleshores, bueno, dins de l'acústica, cadascú al final troba el seu lloc, sempre que t'agrada el sector. Però sí, la veritat és que la varietat d'opcions per a triar és molt ampla. I tu, perquè has dit, quants anys tens? Jo 29. 29, bueno, clar, un es planteja en 29 anys, quan acabes aquesta tesi t'has plantejat si obrir una altra nova línia de formació de treball o voldries centrar-te en esta i reforçar-la? Bueno, a veure, no m'agradaria tancar ninguna porta mai, o sea, vull dir, que el pitjor que podria fer és tancar-me portes, però bueno, a mi m'agradaria seguir en esta línia, especialitzar-me en una cosa, i poder arribar a un punt en el que puga dir sé d'això, perquè ara mateix no sé, vull dir, ara estic aprenent molt, estic intentant absorbir tota la informació que puc, tant dels meus directors de tesi com de les possibles estades d'investigació, de companys, vull dir, preferiria ara mateix centrar-me en això i ja després en el futur ja veurem. I els teus excompanys d'ací del campus, exprofessors, professores, no sé si el fan el seguiment, estàs en contacte per veure un poc que el comenten, que el diuen, suposo que completament satisfets, no?, d'haver participat en la teua formació i que estigues arribant fins a on estàs arribant. Sí, a veure, la veritat és que com es tracta d'un campus molt menut, el campus és un campus molt familiar i aleshores el contacte amb els professors és molt directe. Sí. Et trobes cada dia en el corredor i sempre acabes parlant. Estan contents? Pues, bueno, jo espero que sí, que estiguin contents. Però sí, la veritat és que la relació que hi ha és bona i el contacte és molt freqüent. Vull dir, aleshores sempre podem intercanviar opinions, saber més o menys en què està treballant cadascú i almenys estar en contacte d'aquesta manera està molt bé. I parlant de futur, per entrar uno a l'Agència Espacial Europea a treballar ja, això com es fa? Es fa via oposició o presentant-te a proves? Pues la veritat és que no ho he mirat perquè no m'ho he plantejat. Jo de moment vaig en la filosofia de quan acabe la tesi ja veurem què passa. Vull dir, primer, la meva visió de futur és a un any i mig, més o menys. Però bé, sí que quan estigui acostant-se al final sí que començaré a mirar a veure aquestes coses perquè m'interessen, clar. Clar, i per el que comentàvem abans de la carrera, jo de la carrera espacial, clar, ahí sempre està, de forma històrica i resumint, sempre s'ha dit que si Estats Units contra Rússia ha canviat molt, un poc aquests tòpics que tenim en parlar de tot el treball al voltant de l'activitat espacial, ha variat molt, no té res a veure en aquest tòpic d'un país contra l'altre, és completament diferent aquest àmbit de treball. Sí, ara mateix hi ha molta col·laboració, molta cooperació entre diferents agències, prova d'això és l'Estació Espacial Internacional, té diferents mòduls, té un mòdul europeu, un mòdul japonès, un mòdul d'Estats Units, al final el que és, sí que les agències fan treballs independents, cadascú pel seu compte i clar, doncs sempre intenten superar-se o inclús a ser millors, però clar, també prima molt la cooperació entre diferents agències. Molt bé, Ivan, suposo que ara l'estiu el tindràs per a descansar, no? Sí, bueno, jo ara jo ja he tornat a la faena i bé, sí, en agost segurament sí que m'agafaré alguns dies de vacances, que descansar també sempre va molt bé, però bueno, ara mateix, fins a agost, tocarà treballar. Perfecte. Molt bé, Ivan, moltes gràcies per fer aquesta nova visita ací al magazín de Telesafor. Enhorabona. Tenim ganes de saber un poc, per si de dubtes, què haurà fet Ivan allà per l'Agència Espacial Europea. Ja m'hi si de dubtes. I bueno, quan tornes aquests 2 mesos i després, pues, ja saps, ens avises perquè volem saber un poc com ha finalitzat aquesta tesi doctoral i veure el resultat i a saber per on continua aquesta trajectòria. Perfecte, moltíssimes gràcies. Ha sigut un plaer poder estar ací amb tu i bueno, per suposat que estarem en contacte i quan torni
Així estaré una altra vegada. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Bueno, ja ho sabem, el nom de Gandia ha sonat a través d'aquest jove d'Ivan en l'Agència Espacial Europea, on tornarà per a rematar la seva tesi doctoral. Posem el punt i final al test de magazín de Telesafor.